Un dels productes estrella del Nadal és el torró, però avui els presentem una nova varietat, el torró de xufa. S'elabora amb farina de la xufa i l'almela Marcona. Tradició i innovació s'integren en una nova producció. Portem 3 anys en la investigació per atraure aquest producte, el torró de xufa. S'ha fet una primera partida de 1.000 tabletes. Fa apenas una setmana que s'ha llançat al mercat. Porta el segell de la denominació d'origen xufa de València. La seva textura és de torró blanet, però amb un sabor sorprenent. Sí, jo que soc un entusiasmat de la horchata i això m'agrada molt. M'ha paregut espectacular, molt bo. El turrón excelente, gusta mucho, tiene un sabor muy a la tierra, muy a la xufa. És l'aposta per la innovació en un producte tan tradicional i genuí com el torró i la xufa de València. S'espera que la novetat impulse les compres. Jo penso que antes de que acabe la campanya de Nadal s'hauran venut aproximadament uns 500 quilos de torró. En els últims anys, la xufa i l'horchata han deixat de ser patrimoni exclusiu de l'estiu. A les tendes especialitzades podem trobar oli de xufa i també mermelada de xufa. Ara, amb la presentació del torró de xufa, este producte, elaborat amb un cultiu valencià, es fa un lloc per primera vegada en la taula nadalenca. Indústria i tradició de la mà per a endolcir-nos aquestes festes. A ver qué os parece.